El meu pare anava a jornal a Can Duran, a la finca de Can Duran, que en deien que és el Pérez Portavella, i llavors, a mica, per fer un sobresou, vam anar començant comprant 2 vedelletes, vam posar una quadra de vaques, va anar ampliant, a més de fer les 8 hores durant 30 anys a Can Duran. Anàvem a collir olives, les avellanes, els ametllons, arrencar els naps per les vaques, i omplia el carretó, i el meu pare, com plegava de treballar, el venia a buscar per portar-lo cap a la quadra. Clar, jo vaig treballar molt aquell temps, però clar, soc del 37 jo, A casa havíem llogat un tros de terra, imagineu-vos aquell temps de la guerra, que el meu pare, com venia de jornal i havia cuidat el bestiar, tenia un tros de camp que hi teníem patates i cosa de menjar, patates sembrades i d'allò, i perquè no ens les prenguessin, perquè ens les prenien, anava a dormir allà per vigilar que no ens prenguessin les patates. A les 6 del matí tornava a arreglar les vaques i a les 8 havia de ser Can Duran. Vaig venir de Cerdanya, de Lles de Cerdanya, que tenia 25 anys a Canovelles, i fins ara he estat a Canovelles, i soc de Canovelles, i estimo tant Canovelles, com puc estimar el meu poble, més o menys, també l'estimo. Jo vaig trobar un poble molt dispersat, perquè estava acostumat a un poble petitet, de pocs habitants, que tots ens coneixíem, I esclar, recordo sempre quan vaig venir, que vam venir amb tren, i al pujar tota aquesta avinguda de Canovelles la vaig trobar llarguíssima fins al turó. Llarguíssima, i vaig pensar, i amb la meva mare ens vam mirar i vam dir, vols dir que ens guanyarem la vida aquí? Perquè, esclar, no vam veure cases. Llavors no hi havia cases, hi havia masies separades, i esclar, ens va fer una mica de por. Nosaltres veníem d'un poble que nosaltres subministràvem a tot el poble la carn, el pa, les espardenyes, l'agulla de cosir, i vam dir, ai, mare de Déu, i vam veure Canovelles allà, el turonet allà, ens va agafar un pànic horrorós. Cuando llegué a Canovelles, Granollers sobre todo, pues me sorprendió ya una población más grande, no había visto tampoco el tren, no había visto muchas cosas, y llegué a Canovelles que seríamos unos 700, 800 vecinos. Jo vaig néixer, com he dit abans, en l'any 51, però ja soc producte d'aquesta immigració, perquè el meu pare era de Ribes de Freser i ma mare d'Alhama d'Almeria. Per tant, jo era el que en aquells moments es deia carinyosament un xarnego. Érem treballadors, i el que venia, els principis que van venir, xapó. Van ser molt treballadors, convençuts en el que feien i a tirar la seva família i la casa endavant. Llavors aquests senyors s'anaven de vegades al poble i anaven arreglats, amb allò. Llavors venien els ganduls, també. Ojo, hi havia de tot també, Però esclar, però els primers, home, fantàstics, tots es van guanyar la vida, el que va voler treballar, evidentment. No se'ls ha regalat absolutament res, però és que el català també penca, des del matí fins al vespre. L'amo és el primer que va a l'empresa i l'últim que tanca. Per tant, no feien altra cosa que el que van trobant aquí. Recordo que en la botiga hi havia una senyora que deia al seu fill «A pencar, que estamos en Cataluña». Nosotros cuando llegamos aquí, normalmente pues nos juntábamos entre los paisanos que decíamos, los que veníamos de Extremadura, y nos juntábamos, sobre todo los sábados y domingos íbamos casa a casa buscándonos, y los jóvenes para juntar. Y con la gente de aquí, pues no había lo que parece que hoy existe hoy, que si hay enfrentamientos, que si esto. Sí que había alguna gente que decía, mira, nos vienen a quitar lo que ocurre, pero más bien bulos. No, yo creo que en aquellos años lo que pasa es que al tener el mismo idioma, y como aquí los obligaban a hablar castellano, que no se podía hablar catalán, pues entonces no hubo el choque que parece que hay hoy día. S'explica l'anècdota que el senyor Gausats, pare, diu que s'explica que anava a l'estació que tenim, Granollers-Canovelles, l'estació del nord, i la gent que baixava amb una maleta li oferia la possibilitat de donar-li vivenda i feina. Y que Canovelles no es que no había nada, cada uno se hacía una casa y hacía su cloaca a su manera. El Charles que había aquí, el John, es familia de aquel que fue director del
Parque Zoológico de Barcelona, me parece. Hacía una casa a lo mejor por 8 o 10.000 pesetas en aquellos tiempos, pero te hacía una casa de 4 tochos y sin estar nada planificado. No había ni cloacas ni había nada. Entonces, claro, a raíz de esto se empezó un movimiento ya de gente que empezaba a venir un poco más preparados, estudiantes, pues nos agrupamos ahí y se empezó a reivindicar la pavimentación de las calles, las cloacas. Quan ara es critica aquella època que les calaveres, que els carrers, que no sé què, jo recordo el que tenien de patir per poder arreglar un carrer, perquè és que no els hi donaven diners. I esclar, això se li tiraven la gent a damunt, o sigui, que no s'has vist, que com està, que sembla mentida, que baix, que dalt, que bueno. Pero creo que aquí Cataluña nos acogió muy bien, aparte de lo de siempre. Nos aportó trabajo, nos aportó estabilidad y eso, pues claro, nosotros supongo que lo hemos pagado con ofrecerles a ellos lo mismo. Però ens han fet molt bé la gent que han vingut, Ens han renovat una mica, ens han donat una alegria que nosaltres, el català, generalment som molt sossos. Anem pel carrer amb cara de jutges i ells ens han portat l'alegria i per mi això té molt de valor. Ells passen penes i tristeses i ballen i riuen. En tindríem d'aprendre. Yo ya he dicho, nunca he tenido problemas ninguno aquí. Llevo 60 años viviendo, he vivido en todos los barrios de Canovelles y lo único que puede ser que haya un poco de desconocimiento, que esto todo viene con la cultura y de esto, es que los idiomas son diferentes, las costumbres son diferentes. Entonces, al primero, cuando los veías, te chocaba. Pero para mí es la misma situación que vivimos nosotros. Lo que pasa es que, claro, nosotros teníamos una ventaja de que el idioma no había problema. Y con esto, y las costumbres. Estos ahora aquí tenemos, no sé si son 60 nacionalidades a lo mejor, claro. Esto siempre, cada uno queremos tener nuestro... yo creo que no ha habido ningún problema. Además, Canovelles, en esto se ha trabajado bastante. Hay muchas asociaciones que se reúnen entre ellos. No quiere decir que siempre salte algún problema, pero no ha habido problemas como en algunos sitios chispazos, en principio no. Lo primero, la persona que viene aquí tiene que tener información, tiene que estar informado. Eso es muy importante. Y claro, para que estas personas estén informadas, pues tenemos, digamos, también que crear, digamos, un espacio donde se pueda formar. Pero la paradoja que hay, la persona que viene aquí quiere trabajo, no quiere ni informarse ni formarse. Entonces son temas muy complejos. Entonces, si podemos quedar bien y dar buenas palabras, lo podemos hacer. Pero si vamos a la realidad es otra cosa. Cuando viene una persona aquí lo que quiere es trabajar. El valor que té Canovelles és que sigui tan diversa, i en canvi d'aquí uns anys això serà una riquesa impressionant. Culturalment, religiosament, moralment, de totes maneres. Pues ahora no me lo creería, como era el Canovelles y como es hoy. Yo creo que hoy Canovelles siempre falta algo, no nos engañemos, pero tenemos espacios culturales, tenemos teatro, tenemos polideportivo, colegios bastante decentes, calzados travis. Ha sido un 100% de cambio, y mentalidad y de todo. Ha cambiado mucho Canovelles y la gente se va sintiendo como suyo el pueblo. Bueno, els antepassats meus no eren d'aquí, no m'explicaven. No sé si en algun cas hi ha hagut aquesta possibilitat. Llavors, la història meva, en uns moments determinats, havia començat en el 1951, però, esclar, després hem tingut la sort que hem trobat les troballes i, esclar, i dius, bueno, jo soc del 51, però no sé quants anys més enrere també hi ha hagut gent que ha viscut en aquest poble i ha fet coses pel poble, no? Ara em toquen a mi. Per tant, jo ja em sento amb una miqueta més d'identitat
per la meva pròpia experiència i per aquest historial que tenim per poder compartir amb tota la gent de tot el món.